Criadors, benvinguts a una nova temporada del Top 10 i una nova temporada de consells de forma física i de fitness aplicats a l'esquí i a l'snowboard. Aquesta temporada aportarem nous exercicis i noves propostes perquè us mantingueu en forma a les vostres jornades d'esquí i snowboard. Un primer exercici que proposarem és un exercici d'enfortiment de cames, tant part superior com part inferior de les cames. Aquest exercici l'iniciarem amb les cames lleugerament obertes, una davant i una darrere, mans a la cintura, i el que fem és realitzar petites flexions i extensions de les dues cames. Anirem realitzant sèries de 15 repeticions i progressivament li anirem donant més amplitud al moviment. Una vegada tinguem les 15, canviem la cama, passem l'altra cama al davant i repetim el moviment, buscant cada vegada més amplitud. El segon exercici que proposarem seran petites flexions de braços que ens enfortiran part anterior i posterior de braços, així com l'esquena. Per l'exercici, obrim lleugerament les mans, alineem tot el cos amb els genolls recolzats al terra i iniciem la flexió lenta i amb petits moviments, amplitud curta, per progressivament anar buscant més amplitud de moviment que ens permetrà treballar integralment tota l'esquena i braços. El tercer exercici que proposarem és un exercici d'abdominals i lumbar, una part superimportant per l'esquí i l'snowboard, ja que és la connexió entre la musculatura de cames i la musculatura superior de braços i esquena. Per aquest exercici ens col·locarem estirats i estirades cap amunt, braços en creu, i amb les cames flexionades a 90 graus realitzem petits moviments oscil·latoris laterals. Centre, lateral, centre. Igual que els anteriors, realitzarem sèries de 10-12 repeticions que combinarem almenys 3 cops. Al Top 10 volem